El Consorci Biopol ha celebrat avui la segona edició de les jornades Fem Talent, que enguany giren al voltant de la invisibilitat del talent femení en el món científic. Un món on les diferències entre sexes segueixen sent considerables. Del total dels treballadors de la xarxa de parcs científics i tecnològics de Catalunya, només el 30% són dones i d'aquestes només 8,2% ocupen càrrecs de responsabilitat. Són científiques amb càrrecs de responsabilitat que han aconseguit compaginar les nombroses hores de dedicació i formació que implica la ciència amb la voluntat de ser mares. Pel camí, però, s'han quedat molt bones científiques perquè amb dos projectes, familiar i laboral, sovint obliguen a renunciar a un dels dos. Només el 30% de les científiques d'elit aconsegueixen tenir fills. El que em sembla fonamental és que aquestes renúncies estiguin molt lligades als nostres valors i a les nostres prioritats. És a dir, que no ens vinguin imposades per esquemes socials, per pressions externes. I per mi el gran problema de les dones que tenen ganes o que tenim ganes de portar i endegar projectes més ambiciosos és que el model és obsolet. El model no s'adapta, però no s'adapta per l'home ni per la dona. A la taula rodona també s'ha parlat del paper de la dona en càrrecs de poder i lideratge. Del total de la plantilla femenina de la xarxa de parcs científics i tecnològics, el 8,2% ostenten càrrecs de responsabilitat. En homes és el 10,8%. Las mujeres es cierto que nos gusta un estilo en el cual no nos sentimos tanto arriba de la pirámide, sino en tela de araña, ¿no? En el centro de las organizaciones y no abandonar el aspecto más emocional de la gestión. També s'ha debatut si les empreses haurien d'incentivar la igualtat de places per a dones i homes. Me gustaría que me dirigiera el mejor director o el mejor directora con el currículum y con sus habilidades y tal cual es el machismo malo en exceso, yo creo que el feminismo malo también puede tener unas derivaciones que a nosotras mismas nos perjudiquen nuestra credibilidad. Algunes tertulianes han considerat que per debatre el paper de la dona al món laboral hi hauria d'haver més participació masculina. Del total del públic assistent, només 15 eren homes. A la inauguració de la jornada hi han participat diferents polítiques, com l'alcaldessa de l'Hospitalet, Núria Marín, i la secretària d'Ocupació i Relacions Laborals del Departament d'Empresa i Ocupació. Les dues han coincidit que, encara ara, el talent de les dones és menys visible que el dels homes i que aquestes jornades ajuden a que hi hagi un possible canvi. És inqüestionable i, de fet, també hi ha multitud d'estudis que així ho posen de manifest, com organitzacions que estan liderades, que estan dirigides per dones, com equips que estan liderats i dirigits per dones, tenen millores significatives tant pel que fa a la qualitat de la direcció, del lideratge, de finances i comptabilitat, de motivació, d'ambient del treball i valors, de capacitacions, etc. Hem de canviar els estils, però jo crec que hem d'agafar el millor de cada un dels estils. Segurament l'estil masculí té també les seves coses positives i l'estil que les dones impregnem dintre de les organitzacions també és, què diré jo, possiblement molt més positiu, però jo crec que la suma i la força del conjunt ens dona més força a tots plegats.